soy Rubén Malonda, formo parte de la candidatura de Socialistes de la Font, porque si una cosa se ha demostrado al cap de estos 4 años es que Pablo ha marcado la iniciativa política al nuestro ayuntamiento. Y de las propuestas del gobierno municipal, Pablo ha tenido siempre alternativas. Y no parle en paraules, sino en fets. Ha sido les beques per a joves, la baixada, per exemple, de la taxa de reciclatge, com també de intentar fer un poble més just i sobretot més solidari. Avui més que mai la nostra generació necessita oportunitats, oportunitats per a poder tirar endavant i estar en un poble que tinga present i tinga futur. I per això és imprescindible de que el nostre poble puga tirar endavant cap a noves polítiques, cap a l'economia col·laborativa i economia cooperativa. Perquè una cosa s'ha demostrat, de que no podem continuar vivint sempre a lo que podem fer els de dalt, sinó hem de ser, si altres no ho fan, ho hem de fer nosaltres. I sobretot convertir aquesta crisi en l'oportunitat dels joves, dels aturats i sobretot dels majors de 55 anys. Ara més que mai és el moment de la Font.